Hem vingut a presentar FAM, que és un transmèdia que hem fet des de Kepo, que som una organització que treballem amb projectes de comunicació audiovisual per la transformació social. I FAM és un projecte que pretén trencar el discurs més homogeni i principal que hi ha al voltant de la FAM, no? Que és un discurs molt despolititzat. Tot i que fem bastantes presentacions, sobretot vinculades al Web2, que és una part del transmèdia que sí que està acabada i que hem fet bastantes navegacions interactives, no sé, la primera impressió al sortir és no hem aconseguit fer-ho que no fos dens, no? Perquè la veritat és que parlar de fam és un repte, és un dels objectius del projecte, no? Aconseguir que un tema així deixi de fer pal, deixi de fer mandra, perquè és un tema com molt gran, molt inabarcable, molt de l'alteritat, no? Molt que li passa a l'altre, que a mi no m'afecta i per tant no em motiva, no empatitzo, no. I jo crec que ha sigut molt interessant aquesta proposta de l'organització, no? D'intentar explicar-ho des del dia a dia, des de l'obviu de l'equip, des de com ho hem viscut cadascuna de nosaltres. Llavors el primer feedback és com, que guai que hem pogut compartir això, no? I necessitem continuar caminant en fer-ho molt més accessible, no? I també perquè des de la concepció del projecte és no només treballar compartint productes acabats des del concepte cultura lliure, sinó també compartir el procés de treball, no? Però també passa una mica que a vegades aquest compartir no el pots fer tan allà com voldries perquè els tempos i el volum de feina i tal va acabar minvant aquest espai de compartició, no? Llavors, tenir un espai on obrir, diguem-ne, el codi fer un codi obert del projecte i compartir com se treballa, la metodologia, el desenvolupament, tota la filosofia que hi ha al darrere, pues, també és com guai, no? Si hem d'obrir codis, pues, també hem d'obrir el codi del desenvolupament d'un projecte transmèdia, no? És interessant.